enciendo el coche, la luna no es ningún derroche, pero el aire fresco me pone, atrás quedaron las voces y el ruido de compresores, ahora toca afilar las hoces, mi vida no es la autovía, pero de noche en coche dejo que el aire me roce, que la música esboce, halagos y reproches. Tengo ganas de verte, pero he visto a tantos mamones que tengo antes que detenerme para vaciar mis pulmones de los gritos que no sé por qué cojones, siempre he sabido cómo contenerme, la sed no se escoge, pero en cualquier bar se bebe café, siempre que no cierre antes de las 10 no arranco hasta que no me siento bien. ¿No te pasa que con las prisas uno olvida cómo se llama? Cansado de repartir sonrisas todo el día, uno se olvida de sonreír. Dicen que la vida te obliga a no vivir, a la vida que la dejen tranquila. Los que siempre dicen y decretan cansancio, no los quiero en mi barrio. Los que me dejaron sin patio por no haber hecho los deberes. Esos seres amantes de la competencia y la audiencia, la inapetencia y la mala ciencia, la sentencia y la tendencia. Y yo tengo paciencia, ya caerá vuestra feria. Como decía, he escuchado muchas veces repetida la mentira de que la vida como causa perdida te obliga a no vivir. En este bar imposible, pues estoy pensando en ti y me acuerdo de sonreír. Llego a casa, te veo cansada de tu jornada con tu bata. Hueles a champú y marihuana, un resumen y una ensalada nos basta para llegar a la cama. Me dejas ser los brazos de tu manta, podremos desayunar juntos mañana. Mañana hablamos con calma, mañana. 10 de la noche enciendo el coche, la luna no es ningún derroche, pero el aire fresco me pone, atrás quedaron las voces y el ruido de compresores, ahora toca afilar las hoces, mi vida no es la autovía, pero de noche en coche dejo que el aire me roce, que la música esboce, halagos y reproches. Pero no puedo dormir, todo está por hacer y aquí tumbado, mientras la demencia compra cadenas de televisión, cadenas de peón, cadenas que asfixian mis penas, penas son de quien tiene conciencia, me rebelo contra la ceguera, un grito con la sordina, la nicotina patina por mi vida de día y de noche, no tomo opio para maquillar mi insomnio, prefiero no soñar, la realidad se esconde detrás de la falsedad, prefiero traicionar la realidad guiñándole el ojo a la verdad, demasiadas veces el fin liquida los medios, quien quiere hacer méritos para perder su sueldo, te dicen los compañeros, hay miedo a un expediente de regulación de empleo, como respuesta silencio, un tío solo no soporta tanto peso, somos supermanes que no podemos volar sin porros, somos supermanes con sobrepeso, somos átomos sin valencia, incapaces de formar moléculas, incapaces de formar ni células ni vida y sobre todo incapaces de plantear resistencia, pedimos clemencia, vergüenza, solo comemos caramelos y tenemos anemia. A 10 de la noche enciendo el coche, la luna no es ningún derroche, pero el aire fresco me pone, atrás quedaron las voces y el ruido de compresores, ahora toca afilar las hoces, mi vida no es la autovía, pero de noche en coche dejo que el aire me roce, que la música esboce, halagos y reproches. No me quejo de mi suerte, lo que me preocupa me oyes es la mierda de tenedores equipados con zapatos de DVDs y ordenadores en que su sistema nos convierte a compás de despertadores, sincronizados con el horario de trabajo, no ves nuestra cara de asco, el Estado, un ejército de hombres armados, tú callado y a llenar la urna y a pagar la multa de la grúa y a pagar el metro, a recoger la mierda del perro, el cinismo lo llaman civismo y se quedan tan anchos, el Estado, un ejército de hombres armados, tú callado y a llenar la urna, la hucha de algún hijo de puta, ¿cómo es posible tanta cara dura? Cuando seamos dos dejaréis de amasar fortuna, los muertos dirán que están en el sótano del Fórum de las Culturas, pues que se ríe señor Claus, los problemas del mundo divertidos no son, ¿acaso se ríe de mí o de mi cuenta corriente o de la gente a la que ha expropiado el presente? Perdóneme, pero se ríe de usted el empresario que le paga los carteles, el que le llena la cartera, se descojona de usted cada vez que dice que es de izquierdas. A 10 de la noche enciendo el coche, la luna no es ningún derroche, pero el aire fresco me pone, atrás quedaron las voces y el ruido de compresores, ahora toca afilar las hoces, mi vida no es la autovía, pero de noche en coche dejo que el aire me roce, que la música esboce, halagos y reproches. Perdó, Bueno, què passa, penya? Bona tarda. Avui no som ni 2, ni 3, ni 4, ni 6, ni 7, aquesta puta frase que sempre diu el senyor Garrotada, perquè avui no la direm, aquesta frase, perquè no hi és el senyor Garrotada. Hi ha el senyor Sargantano. Bona tarda. Bona tarda. Què tal? Que ve aquí a fer una mica de gresca, una mica de xerinola, i jo dic, és un programa idiota, i és un programa avui molt d'anarquistes. Jo dic, necessitem un anarquista idiota. Miro la meva guia agenda i sortia un altre més que tu. Però tu estaves tots m'han anat dient que no. He hagut de passar pàgina i dir anarquistes llestos, ha sortit tu. No, tenim aquí el David, David? El Garra, collons. Vale, que ens ve a presentar el seu llibre El Comú Català, que per una carambola de la vida, pues, no sé com collons ha sigut, però tenim la sort aquí, mireu, pell de gallina, pues, tenim la sort d'aquí, que no ens l'hem llegit, però ella ens en fotrà 5 cèntims. A saco!
De què tracta? Deies que al principi és una part més teòrica? Bueno, el llibre és un assaig historiogràfic sobre la història des de baix. O sigui, és la història dels camperols i de les classes populars des de l'edat mitjana fins al segle XIX. Vale? I llavors, bueno, el que estem acostumant de la història és parlar de les classes altes, del poder, de les guerres, de les batalles, etc. Però de les classes populars doncs no es parla gaire, i sobretot no es parla gaire de l'edat mitjana, de l'època moderna, i es comença a parlar més igual de la classe obrera i tal, però més enllà d'això no hi ha molt assaig historiogràfic i de divulgació. Llavors, bueno, jo vaig conèixer fa temps sobre el comunal i sobre el Consell Obert d'altres llocs. Això ho vaig descobrir després que pràcticament el tema dels comunals és mundial. Vale? Llavors em vaig preguntar si aquí a Catalunya doncs, també hi havia hagut comunals, formes d'autogovern d'aquest tipus, de Consell General i tal. I bueno, vaig començar a investigar. Jo no tinc credencials acadèmiques d'historiador, vale? No? No. Però, hòstia, fas servir molt vull dir, hòstia, que tires molt de t'ajuda algú a trobar tot això o ho busques tu? Ho vas buscant? Em vaig tirar anys llegint tesis doctorals, llibres acadèmics, fins que bueno, em vaig trobar molt material. Clar, tot va començar per la pregunta aquesta que em vaig fer. O sigui... Està molt bé, és la pregunta que fa l'historiador aquest francès, com es diu? Que diu, quan un vol saber què collons li passa, ha d'anar a un lloc i començar a fer preguntes. Qui és aquest francès? Jo no sé. No me'n recordo què em dius. És igual, el diu aquí. Ara després t'ho busco. Parla tu. Bueno, llavors, al principi no tenia cap pretensió de fer un llibre ni res. O sigui, simplement respondre a la pregunta aquesta que em feia, si aquí a Catalunya hi ha hagut aquest tipus d'organitzacions, no? I, bueno, va haver un moment que teníem moltíssima informació i ja em van animar de fer un llibre. Això del comunal, clar, té a veure amb el dret consuetudinari, no? Clar, el dret consuetudinari, diguéssim, és els usos i costums escrits. Vale? Quan es posen per escrit, i normalment és un subconjunt dels usos i costums, que són de tradició oral, i hi havia un munt. Llavors, quan s'escriuen és ja quan entren en contacte amb els senyors i els contes i tot això. O sigui, ja, diguéssim, per legitimar els senyors aquests usos i costums que realment ja eren des d'abans, no? Però això té a veure amb el dret romà, amb el món preromà, o no té res a veure amb això? Què va, no té res a veure amb el dret romà. El dret romà, diguéssim, que és el que s'imposa, que és el dret comú del Principat, per exemple. Llavors aquest sí que té molta relació, diguéssim, molta influència del dret romà, del dret canònic i tot això, vale? Però els usos i costums és de la terra, neix de la terra, o sigui... És anterior, vamos. És anterior, diguéssim, neix a través, diguéssim, de l'empirisme, de l'experiència de la gent. Del que se n'anaven trobant i... Perquè avui en dia també hi ha algunes pactes d'aquests verbals o així que són vàlids, dic jo, no, parlo una mica, però a vegades quan dius, que amb aquest hem acordat tal cosa, i a vegades hi ha pactes d'aquests que no cal posar per escrit. Exacte. Sí, a pagès encara es fa molt. És el que et anava a dir. Exacte, els usos i costums del bon pagès, per exemple. Vale? Sí. Abans el dret consuetudinari, el d'usos i costums, merci. De res. Anava per davant del dret comú del territori, del dret comú del comte, del senyor, del rei, vale? O sigui, s'aplicava amb prioritat el dret local, diguéssim, el dels usos i costums. I ara, amb el dret positiu, és al revés, no? O sigui, l'últim que s'aplica és el consuetudinari. Però encara si hi ha un buit, per exemple, legal, en un municipi, el que sigui, doncs ja anirien al dret consuetudinari. O sigui, que continuen aplicant-lo, però ara és l'últim. Abans era el primer, o sigui, per prioritat. Hi ha una cosa sobre això dels escrits i sobre la impremta que es parla aquí, bueno, potser m'he fotut una pitxa oliva, però que parlen del capitalisme d'impremta, i que sempre per la història i tal, hòstia, quan arriba la lletra impresa és com, hòstia, la cultura s'expandeix, no sé què, però és una arma com de doble fil, no? I hòstia, clar, jo
no se m'havia acudit mai, això. Sí. Parla d'això, bueno, si vols. Això és un concepte del Benedict Anderson, que és un especialista en nacionalisme. Vale. Llavors ell diu això, no?, de que la impremta és una manera d'uniformitzar, i no ho diu com una crítica, sinó ell està a favor de les nacions i tot això, no? Però és un estudiós d'això. I, bueno, que l'execució pública, la impremta, tot això, al final el que fa és uniformitzar una llengua i una sèrie d'històries que fan que el poder tingui més poder, diguéssim. Però d'alguna manera també, no sé, també parlo per parlar, però tot això que sempre parlen dels nacionalismes, o sigui, quan s'acaba l'imperi... hòstia, és una cosa burgesa, però d'alguna manera també està bé, no?, que s'acabi el puto imperi, ho dic perquè també moltes vegades tens la idea a la història de, hòstia, l'imperi austro-húngar, l'imperi no sé què, era una puta merda, i a lo millor hi havia més marge per viure en una societat aparentment més totalitària, com, per exemple, passa amb l'edat mitjana, no?, que tothom sempre diuen, els historiadors sempre diuen, és una etapa molt fosca, no? És una etapa... Collons és fosca. Collons és fosca, el que passa és que es perd l'escriptura. Però la mitjana són 1.000 anys. Quina mitjana estem parlant? És una època de 1.000 anys, exacte, que està entre dos extrems que són adients per les èlits. O sigui, per una banda, l'imperi romà, que l'imperi romà té un sistema econòmic a través dels esclaus i tal, i l'altre extrem és el Renaixement, que ho pinten també com una cosa molt maca, però és el Renaixement també dels estats forts i del dret romà i de la revolució militar, per exemple, al segle XVI, i la centralització diguéssim, del desenvolupament de les armes, perquè ja són armes tan costoses que no es poden fer a nivell local. Vale? Llavors és l'estat, diguéssim, que ho ha de sufragar tot això, vale? I és el naixement de l'estat-nació i del que tenim ara, del capitalisme, vale? O sigui, que clar, l'època medieval és una època molt llarga i etiquetar-la, diguéssim, com tota aquesta època medieval, doncs, bueno, s'hauria de... perquè no és el mateix l'alta edat mitjana que la baixa edat mitjana, vale? L'alta edat mitjana és més fosca encara a nivell de documentació, vale? Perquè o sigui, el que es coneix molt és a través de l'arqueologia. I és una època, pel que diuen al nivell, per exemple, a Catalunya, quan s'ensorra l'imperi romà, doncs hi ha molt èxode de les ciutats al camp, vale? I es tornen a poblar, diguéssim, el món rural, i l'arqueologia detecta moltes comunitats igualitàries, i això ho detecten, per exemple, estudiant les tombes, que no veuen que hi ha desigualtat en les tombes. O sigui, quan hi ha una comunitat més desigual, per exemple, troben aixovars o joies en unes tombes i en altres més bàsiques, diguéssim, no? Perquè la vinguda dels pobles germànics i l'erupció dels vagaudes, no? Aquells camperols que eren com rebels que anaven saquejant per... Com es diuen? Que això em fa molt riure. Els vagaudes. Vagaudes, sí. Hòstia, això és molt... això és brutal, no? Són com cimarrons, no? És com gent que s'ha escapat, no? Vull dir que... Sí, bueno, ben bé no se sap ben bé què eren. Si eren... Perquè diu que per romans eren com bandits, però en canvi per ells eren com gent de les muntanyes, no? De fet, vagauda ve de bandit. Ve de bandit. Sí. I és basc això o és una cosa que Europa també diu? Diuen que eren bascos, exacte, que eren... Bueno, jo penso que eren diferents comunitats que s'estaven rebel·lant i també ciutadans romans que estaven ja sota una pressió brutal i que van fugir. Però a Europa també se'ls diu així? O no? Van haver com dos rebel·lions vagaudes, una a les Gàlies i l'altra aquí diguéssim, a tota la zona de... Sí, les Gàlies van agafar un castell o alguna cosa, no? O què? No, i aquí, per exemple, a Ilerda, o sigui, Lleida... Ho diu, és veritat. Se la van carregar, sí. Van entrar a la ciutat. Sí. I es van establir a la ciutat o la van destruir? La van destruir i... La van destruir, sí. Creus que és el millor? Sí. Ara és una cosa fora d'historiació i hòsties, i tu també, que era més bona idea destruir-la o dir, bueno, aquí farem alguna cosa, farem una rave. No, dic jo, pregunto. Jo, personalment,
crec que s'ha de destruir. De veritat, Bueno, Destroy Lleida, Destroy Babilònia. S'han de destruir. Ho van fer, sí. Ho van fer? Sí, Me n'alegro, eren més eixerits que nosaltres. Sí. I tu què haguessis fet? No, perquè dius, hi ha uns pàrquings que estan molt bé, pretes un botó i puja la... El tema és que hi havia molt follon per aquella època. Llavors, clar, et foties a Lleida, et podien venir uns altres i et saquejaven. Estaves més... Tranquil a les muntanyes. També era... Dius, vale, ara em foto aquí, vale. I quan vinguin els altres que em trinxen a mi, com a cul. O sigui, sí. Clar. Bueno, i després també que hi havia íbers i així que lluitaven a favor dels romans, no? Vull dir que Sí, hi havia una classe, una elit, diguéssim, ibera que es va romanitzar i que va anar a favor de romans, clar. Però o sigui, no va ser una romanització total de tota la península. Bueno, i també fa gràcia també això que dius que tot això de que la romanització portava la cultura i la civilització està per veure, no? Bueno, dir que hòstia, que realment els íbers, i l'altre dia vaig veure una exposició que feien a no sé on, hòstia, a mi em seria molt difícil distingir què collons és íber i què collons és romà, dels estris i així, saps? Perquè, hòstia, o de l'escultura o de no sé què, perquè els collons... Sí, no, estaven alfabetitzats, eren... Justa. El que passa és que no eren tan desenvolupats, vull dir, clar, els romans el que els van tenir la gran sort que van conquerir Grècia i van tenir prou intel·ligència per aprendre dels grecs. Clar. I a partir d'aquell moment, clar, van petar-ho. Vull dir, abans era una panda de rulos. Ja. Sí, o sigui, els romans eren també... El que és la Roma arcaica també estaven constituïts per gens, per comunitats també que tenien més comunals al principi. O sigui, al principi eren una comunitat com els ibers. Sí, les 14 tribus. Les tribus, no?, de Roma, no? Exacte, i tenien comunals. Llavors va haver, diguéssim, un salt, diguéssim, a la propietat privada, romana i tot això. Però abans eren comunitats clans, diguéssim, amb terra comú. Perquè llavors el llibre més endavant se centra concretament en l'edat mitjana, perquè al principi, que és el tros que he llegit jo, clar. Fas com uns antecedents i tal, però més endavant... Sí, o sigui, parlo de l'edat mitjana i... De quina edat mitjana? De l'edat mitjana des de... Tota? Sí, no, perquè tota, hi ha una alta i una baixa. Al final l'edat mitjana és quan creixen les ciutats. Clar, o sigui, quan és veritat que això d'alta i baixa edat mitjana és un error d'un corrector, perquè alt en alemany vol dir antic? Ni idea. M'ho van dir un dia, perquè, quin sentit, l'alta és l'antiga, no? Sí, té sentit. Doncs alt, em sembla... Bueno, no ho sé, potser controlar el seu... Jo crec que informàtics no hi havia. No, però no sé quin va dir que alt en alemany volia dir com antic o alguna cosa... És com old, doncs alt. Sí? Sí. Vale, i ens aquí ho va traduir en Vicenç Vives. Alt, baix, sí, va, sí. Al contrari d'alt. Doncs ja està. Què opines de Vicenç Vives? que està una mica ja sobrevalorat ja, no? Jo penso. A veure, la Eva Serra, per exemple, l'historiadora ja l'ha donat una mica de canya sobre els remenses, per exemple, el que va escriure. Doncs la Eva ja ho ha estudiat tot això i ho ha rebatut, el que deia. Ha rebatut bastantes coses. Sí? Quins llibres té la Eva per algú que digui, vull llegir això dels remenses? Hòstia, ara de memòria no ho saps. Bueno, però es diu Eva què? Eva Serra. Doncs busqueu historiadora catalana. Molt bé. Sí. I, bueno, de remenses està també la Rosa Lluc, que és també del grup d'història rural de la Universitat de Girona, que dominen bastant el tema dels comunals. També la Rosa Congost és la directora. Sí? I, bueno, tot això surt... Hi ha moltes referències a Rosa Congost i a història... O sigui, m'he basat en... En coses que elles havien... En estudis seus. En estudis seus, o sigui... Vale, però està editat o són coses que has de buscar por ahí? Hi ha coses editades, descatalogades, hi ha tesis doctorals també que s'han de buscar, hi ha un web, per exemple, de xarxes de tesis doctorals, tot això es pot... Sí, és veritat, sí. Vale? Però, bueno, a vegades... És anar-hi posant. T'has de llegir una tesis doctoral i igual trobes un paràgraf que t'interessa, diguéssim, o sigui, és molt farragós, saps? És molt... Sí, és molt... Sí, has de llegir molt i de cada llibre o de cada tesis o el que fos, igual trobes una cosa que dius... Això està bé, això ho aprofito, cap a la saca, no? Hòstia, que fort. O sigui que hi ha una cosa més dolorosa que fer una tesis doctoral i és llegir-se-la, no? Llegir-se-la per trobar alguna cosa. Vols que posem un tema o què?
Bueno, què posem? Posem per ordre la Sílvia... Bueno, o posem... O digue'm tu. O posem... O sigui, el llibre al final té l'epíleg que surt d'una cançó que van fer per al llibre, diguéssim, que és el món es va capgirar, que és una cançó de... Italiana. No, aquesta és del Leon Roselson, que és anglès, crec. Vale. I està basada en els Diggers, que va ser un grup camperol també que es va revelar al tancament de terres en Anglaterra. Això va ser al final de la Segona Guerra Civil Anglesa, o sigui, al final de la Guerra Civil Anglesa. I... Això quina època és, més o menys? 1688. Segle XVII. És que volen tallar el que vol fer el rei. Val. Al segle XVII. I bueno, és un de tants exemples de lo que era ara no me'n recordo. Bueno, aquestes lluites, L'esperit, no. No. De què? Buah, és igual, ja ho diré. Home, no es va capgirar. Home, bueno, la cançó parla de que un dia... són a vegades... hi ha un rotllo mil·lenarista també, a vegades, no? Sí. Però sentim la cançó i qui la fa? Bueno, la canta... és una versió en català? És una versió en català feta per Blai Dalmau i el Joan Pedragosa. Doncs anem a sentir-la. 1649, a un turó agrés, va aparèixer el grup dels Diggers fent sentir el clam de la gent contra terratinents i les seves lleis. Eren desposseïts reclamant allò que és seu. En so de pau venim a llaurar i sembrar, a treballar la terra comunal per fer-hi créixer el gra. La terra és dividida, però la unirem i així tornarà a ser un tresor comú per tots. El pecat de la propietat el rebutgem. Ningú ha de comerciar amb la terra, lucrant-se privadament, robant i assassinant, se la van quedar i aixequen murs contra la nostra voluntat. Per lligar-nos de mans i peus ells fan les lleis. El clergat ens ten al cel amenaçant-nos amb l'infern, però no ens preocupem, el seu Déu sagrat engreixa els rics mentre els pobres passen fam. D'espases no ens en calen, treballem plegats, no ens inclinem davant patrons ni paguem lloguer als senyors. Persones lliures som, tot i ser pobres, aixequem-nos lliures, aixequem-nos per la glòria. Temazo! Molt bé, el Blai i el Joanjo, joder, s'han currat, no? Molt bé. Els hi vas demanar tu o com surt això? Això... Va llegir el llibre i dic, he de fer alguna cosa. No, o sigui, van col·laborar, o sigui, hi ha gent que va col·laborar en fer correccions o fent el epíleg o el que fos, no? Van col·laborar. Llavors van decidir posar la cançó aquesta i a mi em va agradar. Molt bé, doncs està molt bé, joder. Doncs seguim parlant. El que volia dir abans era l'acumulació originària de Karl Marx. O sigui, és un exemple. El tema dels tancaments de terres per exemple, d'Anglaterra o també d'Alemanya, com amb el Thomas Manzer, per exemple, en Alemanya, que Thomas Munzer, el d'Òmnia Sunt Comunia. Que boig que és aquest, està molt boig. A més, a la bandera portaven l'art de Sant Martí. Doncs potser no. No, i tant, perquè vaig comprar uns cellos un dia, dic, no em llegiré l'obra, però vaig trobar uns cellos allà a Todo Colección per 40 cèntims, i ja et passaré la foto, van amb l'art de Sant Martí, que dius, hòstia, és que estaven anunciant-ho tot, ja estaven a totes. Pues sí, hòstia, que bèstia el Munzer aquest, tio. Sí. Molt bé, tio. L'espasa de GDO. I el dels Diggers era el líder, el Gerard Winstanley. Gerard Winstanley. Aquest no el tinc controlat. També té escrits, aquest tio? No, aquest no, crec que no. Aquest, el Bunzer, estava molt enfadat amb Luther. Exacte. Ui, li tenia una mania. Deia que era un ninot de la burgesia, Tenien relació, diguéssim... Havien sigut amics, però, no? Bueno, li feia com gràcia, no?
Pot ser que fos com deixeble o, bueno, que hagués estudiat o alguna cosa, però després li va agafar una mania que... Crec que sí, però... O sigui, tant per exemple, els Diggers com el grup aquest del Thomas Monzer, el que volien era tornar era un comunalisme religiós, diguéssim, no? El que volien era tornar al cristianisme primigeni, diguéssim, i el que surt, diguéssim, al llibre de Fets dels Apòstols, a la comunitat de béns, que vivien, diguéssim, en comunitat i tot era de tots, i un comunalisme del cristianisme primigeni. Vale? I era això el que volien recuperar, diguéssim, no? Els sectes que també que van marxar que després també hi ha Sant Pau, no?, que fot la carta aquella dels corintis per fotre canya a tota aquesta gent desperdigada, no?, una mica, i parles dels arrians. Fa gràcia. Arrians, diu? O arrier, que són una mena de secta. La gent que ens estigui saltint fliparà, perquè estem parlant... Estem saltant d'una cosa a una altra, no? 1500 al segle II... La gent que no donin pel sac. No? A tu t'interessa el cronofil? Hombre! Sí? Doncs fem-ho poc a poquet, va. És molt boix, avui, la... Normalment porto una òrdica, però... Sí, tenies escrit. No, bueno, les presentacions que faig. Però, bueno, mola. Pues tira, cap on vulguis. No, els cristians. Els arrians, bueno, els arrians era una secta que n'hi havia a l'alta de mitjana i que estava enfrontada, diguéssim, amb els catòlics. Perquè, per exemple, els arrians eren unitaris, no creien a la Trinitat. Bueno, són aquells debats, no?, que es formen al voltant de la naturalesa de Jesucrist, no? Llavors també hi ha els nestorians, no?, que Jesús és 3, no, llavors Jesús és el Pare, no, llavors Jesús és l'encarnació, i es foten unes hòsties espantoses, vull dir, es maten els uns als altres. Nestori els comuniquen i se'n va cap a Pèrsia. Els arrians, també són primer visigots, els visigots primer són arrians. Al principi són arrians, sí. Sí, són? Sí, després són catòlics, sí. I sí, però clar, això és el segle 3-4, vull dir, és al principi quan s'està formant la doctrina. Però llavors diguem que el cristianisme era una cosa també de base antiimperialista, no? Vull dir... Que al principi sí. Vull dir, molt clarament, no? I antiesclavista... I antiesclavista, això és el que dic, no? Era molt important, vull dir que la propaganda per on enganxaven a la gent, no? El clickbait. El que passa que, clar, llavors els fotien una merda jeràrquica que encara era pitjor. Has d'estimar a Déu per sobre totes les coses, no? La merda aquella d'Isaac i el seu pare que l'ha de matar a la muntanya, a l'Abraham. Sí. No? I collons, allà... Bueno, jo tampoc he llegit la Bíblia, però també us vull dir que si mates el teu fill, tampoc no et sentis molt culpable, saps? Perquè són molt pesats, Bueno, sí, dir que, saps? El meu no, però el teu... El teu, Vull dir que els meus no m'agraden gaire, però els altres encara m'agraden menys. No, perdó. I què més? No, això, vull dir que si Déu... Però al final no el mata. No, perquè un àngel li para la mà. Però perquè el fill de puta li para la mà, no perquè el tio sigui bo. No perquè es penedeixi. No sé, això de l'àngel, més aviat que el tio li va agafar com una apoplègia, no? Com li va agafar com un atac, no? Bueno, dic que tot el rotllo aquest sobrenatural és una mica... Què més? Parlem d'això del mil·lenarisme que deies, dels Diggers i dels de Thomas Munzer, perquè, d'alguna manera, a vegades l'anarquisme, a vegades també té uns trets, també, jo ho soc mil·lenarista, perquè és com més fàcil, no?, a vegades, d'alguna manera, de dir, hòstia, arribarà un moment... Mil·lenarista de què? Respecte a què? Mil·lenarista en plan de que, hòstia, arribarà un moment en què tota aquesta merda caurà pel seu propi pes, saps? Vull dir, arribarà un moment en què, en què tot serà millor, saps? Si no pensés això, em moriria, saps? Vull dir, és veritat que no m'ho condit perquè tot sigui millor, però, sempre penso, bueno, ja el mouran els altres, jo m'apuntaré a última hora. No sé. No sé, jo de mil·lenarisme no domino gaire, No, però la idea aquesta... Mil·lenarisme, ho dic així per parlar, però la idea aquesta de que, hòstia, de que hi ha un món millor on ens podem dirigir, saps? Jo ho entenc així, saps? Hi ha una manera d'organitzar les coses millor on podem anar a petar, saps? Home, totes aquestes històries mil·lenaristes, clar, es van començar a aparèixer amb la idea del protestantisme, no? Amb la idea de posar en qüestió les idees del papa i això, però clar, llavors se'ls va anar de les mans. I clar, la gent, tots motivats, sí, anem a crear el regne de Déu. Però clar, llavors van començar a tenir les guerres pagès per Alemanya i van començar a matar pagesos a Porrillo. Bueno, però els pagesos també mataven gent a Porrillo. Van crear una república pagesa que va durar un temps, no?, que va allà el 1520, 1630. On? Per allà al mig d'Alemanya. Sí? Alemanya estava molt fragmentada. Sí, en principi sí.
Fins al segle XIX eren 37 clar. entitats polítiques diferents. L'estat-nació alemany és el segle XIX. Bueno, igual que l'espanyol, O sigui, en les Corts de Cádiz, també. El mil·lenarisme, també els càtars, no? I les beguines i tot això, però això és anterior, diguéssim, al... Sí, els càtars és segle XIII. Exacte, i tot això és anterior. Escolta, i tornant al dret consuetudinari i aquests costums, a la revolta remenses tenen alguna cosa a veure per intentar reinstaurar aquest dret consuetudinari? Perquè van cremar molts arxius, no? Van cremar moltes esglésies i els arxius perquè no poguessin dir aquestes terres són dels pagesos, són de l'església, no? El que feien el clero, no? Inscrivien terres dels pagesos com a seves i els pagesos, com que no tenien arxius, no podien demostrar-ho. O sigui, els remenses el que eren els que estaven escrits, diguéssim, a la terra, ¿vale? Eren els serfs de la gleba, diguéssim, no? I era, diguéssim, la part de la Catalunya vella, ¿vale? Que tenien aquest tipus de mals usos, no? I el que van fer és rebel·lar-se davant d'això, dels mals usos. Vale? Tot això va passar el que és la Guerra Civil Catalana a finals de la baixada mitjana. I, per exemple, Eva Serra, tornant a Eva Serra, ella deia que hi havia sectors, diguéssim, dels remenses que eren revolucionaris, o sigui que no volien només carregar-se els masusos, sinó que volien carregar-se l'ordre feudal totalment. De fet, clar, amb la sentència arbitral de Guadalupe, no, l'ordre feudal queda bastant tocat. No va acabar en taules tampoc. O sigui, sí que és veritat que va ser una cosa molt atípica, diguéssim, dintre dels enfrontaments entre camperols i senyors, perquè els senyors no van arrasar, ¿vale? I va haver una sentència arbitral de Guadalupe que van haver d'assegurar camperols i senyors per poder arribar a un pacte, diguéssim, però hi ha molts historiadors que continuen dient que els que van guanyar són els senyors igualment. O sigui, això és el final de la guerra dels remenses, la sentència aquesta? Sí, això s'acaba amb... va haver dos guerres, diguéssim, de remenses, ¿vale? I la segona es va acabar amb la sentència aquesta, que es va fer a Extremadura, diguéssim. Es va fer a Extremadura? O sigui, van portar... a Guadalupe. Van portar... El rei va portar a camperols i senyors, els va portar a seure allà per arribar a un pacte. S'aboleixen els mals usos, s'aboleixen una sèrie de coses, però clar, llavors també els pagesos han de seguir amb altres. Però representa una miqueta com el final oficial. Vale, els mals usos, quins són, així, a la bèstia? Eren els que els feien els pagesos. Sí? Per exemple, un dels mals usos és remensa. O sigui, remensa és un mal ús. És obligat a estar lligat a la terra. Vale, sí. És una servitud. O sigui, que tu estàs com amb pertanys a la terra i... O sigui, no podies marxar del mas. És una semiesclavitud. El que passa que això, per exemple, Eva Serra també ho diu. A veure, no podia marxar del mas, però el senyor tampoc li podia posar... podia fer fora. No li podia fer fora. No. O sigui, vale? I també, diguéssim, passava de pares a fills, el mas. I els mas també tenia terres comunals. I tenia cultius, i tenia pastures, i tenia... Vale? O sigui, i clar, i pensem que els remenses eren una gent, diguéssim, classe baixa total, no? I no és veritat. O sigui, hi havia remenses que eren senyors d'altres remenses. Hi havia remenses que tenien esclaus sarraïns. O sigui, que hi havia com... No era una massa uniforme, diguéssim... No era un lumpen allà... No, que va. Hi havia remenses que tenien poder, diguéssim. Entre els mals usos també contem, hi havia el dret a cursa, hi havia el dret a la cavalcada, que el senyor podia cremar la casa, i llavors tu li havies de pagar una indemnització perquè la casa era seva. Però el dret de cuixa és una mita, Està superdemostrat ara que... Sí o no? No s'ha trobat cap document, diguéssim, que parli d'això. Que parli, o sigui, que sigui un... Que digui la paraula cuixa. Un dret oficial, diguéssim, d'això, o sigui, és un mite. Hi ha llegendes que en parlen, no? Sí, és un mite, però, hòstia, també és veritat que la violació cap a la dona és que no cal ni posar-la per escrit, perquè, o sigui, és un constant... Em refereixo, clar... Vull dir que al final potser no la posen per escrit perquè era tan normal que... De violacions ha hagut de tot... Bueno, ara n'hi ha, no? Clar, no. Vale, però jo me refereixo a un dret oficial. Que estigui escrit, que estigui escrit com alguna cosa que formi part d'un ús.
i que sigui un privilegi del senyor. Això en cap lloc han trobat una documentació. Però jo dic que a vegades, bueno, dic que a lo millor és una però patillada. Violacions hi havia violacions. Que a lo millor és tan evident que quan algú et mana et pot follar, saps? Sobretot si ets una dona. I segur que entre remenses també es putellaven. Bueno, va, què més? Bueno, no sé, podíem parlar dels comunals i del Consell Obert i tot això, no? Això és ben gut, endavant. A veure, primer parlaria una miqueta del que és el comú, no? La comunitat de veïns. El comú, al final, és la comunitat de veïns i el que caracteritza la comunitat és les relacions horitzontals que n'hi havia entre ells. Vale? Que era, bueno, com no hi havia, diguéssim, un estat fort o un municipi fort, amb funcionaris i tal, doncs moltes coses les havia de fer el comú, la gent, no? Bueno, des de... no sé, si tenien coses públiques les havien de reparar ells o devien fer el manteniment, o si tenien, bueno, la defensa, per exemple, l'havien de fer ells també, el sometent o el sagramental o l'os veïnal, tot això ho feien ells, vale? O sigui... Bueno, ells també parles d'estructures de treball com molins i també que eren coses així, exacte. No? Sí, estem parlant de mitjana, època moderna, tot plegat... Sí, això és de tota la mitjana i època moderna també, fins, bueno, llavors, bueno, un altre sinònim, diguéssim, del comú és universitats. A les cartes de poblament surt molt universitat. És una assegurança, no? Sí. És que ho roben tot, no? Perquè els comuns, ara són els comuns, no? Bueno, per exemple, Andorra continua el comú com a institució municipal. Existeix. Sí. Vale, el comú, o sigui, hi ha 7 comuns a Andorra, un per cada un dels municipis, diguéssim, de les parròquies, que encara anomenen parròquies allà, i quan parlen, per exemple, de la piscina municipal, diuen piscina comunal, o el mercat comunal. O sigui, això continua a Andorra. Per què va continuar? Perquè allà no va haver decret de nova planta. Aquí es van carregar les universitats, que és, bueno, el que deia, ¿vale? O sigui, el comú era, en un principi era la comunitat, era un sinònim de comunitat, o la universitat també era un sinònim de comunitat, però després això també es converteix en la institució local. Al Pirineu el comú, ¿vale? En molts llocs era el comú. I en altres parts de Catalunya, doncs, era la universitat o la paeria, ¿vale? Diferents noms que rebia, diguéssim, la institució local. I llavors aquesta institució, doncs, hi havia un òrgan, diguéssim, que era el Consell General al principi, que estava representada per totes les cases. Hem de pensar que la unitat, diguéssim, d'aquella època era la casa, ¿vale? No era l'individu. O sigui, la unitat fiscal, la unitat... Com la masia, no? Vale? Sí. Llavors, era un representant per casa, el que anava al Consell General. Després això, amb Jaume I, es crea el municipi orgànic i ja comença a haver una elit, diguéssim, a nivell local. Es crea el Consell Estret, el Consell Jurat, que ja són un subconjunt, diguéssim, de la comunitat que comença a manar. ¿Vale? El que passa que el Consell General encara, diguéssim, vota o escull, diguéssim, el Consell Estret, ¿vale? Els membres del Consell Estret. ¿Vale? Això per una banda. ¿Vale? O sigui, el Consell General és una assemblea i fan els seus costums i fan, per exemple, decideixen sobre les normes d'aprofitament i de conservació dels comunals, fan plets també contra els senyors, o sigui, no és això, que estiguessin la portada sotmesos. del llibre, que em sembla que és de la Castellana, que estan tots allà reunits sota un arbre, realment es reunien sota un arbre, o vull dir, això Bueno, és una mica... sí. No tenien ni un toldo o què? I si plovia, què? Sí, bueno, això ho farien l'estiu, suposo. No, això, clar, hem de pensar que l'edat mitjana era una època molt heterogènia, o sigui que en cada lloc farien... Bueno, pues tenien el seu lloc de reunir-se, ¿vale? O les seves normes, o sigui, era super heterogeni, o sigui, ara que està super uniformitzat tot, però en aquell moment, doncs, pues jo què sé, però podien reunir-se. Era una cosa com molt multitudinària, vull dir que podia arribar a ser en alguns llocs com una cosa molt multitudinària. Les comunitats eren petites. Eren petites, eren petites i com anava un per casa... Tampoc no hi havia molt follon. Bueno, no, igual eren, jo què sé, igual eren 20 persones, ¿vale? O menys. Llavors,
que es podien reunir a diferents llocs, des de l'era d'un mas fins a la porta de l'església o dintre de l'església també, que la podien fer servir també per reunir-se. El cementeri també, es reunien al cementeri en alguns llocs, per exemple a la Garrotxa hi ha molts pobles que es reunien al cementeri, i no només, és molt curiós el cementeri perquè no només el feien servir com un espai públic, inclús per fer la bugada allà, per penjar la roba allà, sí. Està molt bé. O entrava al bestiar allà a pasturar, al cementeri, o sigui, era Sí, era hi molt ha curiós. llocs on entra el bestiar encara avui en dia a pasturar, sí. Sí. Està molt bé perquè és un lloc que tampoc no convida molt a anar-hi, saps? Però si hi ha un altre ús, Clar. és més guai, no? Perquè dius, hòstia, Pues anem a això jugar a la li- petanca clar. al cementiri. Doncs hi vaig, i Això a aprofito l'església per no li- passar el sí. plomero, saps? A l'església no li agradava tot això i va haver un temps, bueno, fins que va tancar, no, diguéssim, el cementeri, no?, com a espai públic, però durant un temps era un espai comunal, diguéssim. I què més? I, per exemple, lo de reunir-se en arbres també, sota el que es deia la Junta d'Arbre. Això, en el costumari català de Joan Amades, Sí? s'explica. Junta de l'Arbre. Junta d'Arbre. Bueno, em sembla que Junta d'Arbre. Sí, per exemple, a Gallecs, Paret del Vallès i Hombre, molt bé, allà així reunien. m'agrada que parli de nosaltres. Parets. Home, A Parets. Home, és a Vallès Oriental, saps? Ah, És però no, és que parlem de la roca. la meva pàtria. Allà reunien sota un arbre, Molt bé, sota el raure del Manent. Del Mas del Manel. Del Manent. Manent. Sí. És una escola, em sembla, ara, el Manent. El Maria Manent, no? Que és molt conegut, bueno, bastant conegut. Sí, però em sembla que no sé si té a veure, perquè Marià Manent és un escritor, no? Algo així, un poeta o alguna cosa. Però Manent, ara em sembla que hi ha una escola. Pot Per ser. què hi han posat tots aquests noms, els reprofiten per convertir-los en merda? Perquè, bueno, jo crec que les escoles són una merda, la veritat. No... Bueno, jo no hi ha veig. un llibertari que intenta crear subjectes revolucionaris, però, bueno, es fa el que es pot. Però inclús les escoles aquestes lliures em semblen una merda, No, les també. coses millors són les pitjors, el millor són les que tenen més rotllo stalinista, collons. Més que els xavals prenguin disciplina, perquè si no, es tornen tots una banda de comunaires d'aquests, de flores dels Han collons. d'exercir la memòria. Confonen llibertat amb mia. Llibertat amb Kellogg's barato. Vols que, ara que se'ns hem anat una mica per les branques, em fa gràcia que deies el costumari català, perquè hi ha una frase del Joan Amades que diu: el que és comú no és de ningú. Bueno, això no és de la mà. No és de Bueno, la mà, ho recull. Igual ho recull ell. Sí, però no sé, però sempre he pensat, ho diu com un greuge o ho diu com algo positiu? Vull dir, aquest refrany sempre he pensat, ho diu en plan negatiu, no? Això és negatiu, sí. És negatiu, no? Això és de l'època, diguéssim, el referent aquest és de l'època ja liberal. Dels burgesos, no? Del Sí, segle ho he XIX, pensat. que ja comencen a dir, a veure, això ha de ser propietat privada, perquè si no és de ningú, això és es fa malbé. casaputes, no? Vale. Llavors hi ha molts referents negatius que mires, diguéssim, l'antigüetat i són del XIX. Però bueno, se n'han sortit, en pintar que el comú és una merda. Clar. Hòstia, se n'han sortit, Sí, no? sí, Vull i tant, dir, i tant. se n'han sortit molt bé, Sí, sí. la veritat, i Bueno, tampoc... és aquí, perquè en altres zones, a l'Europa civilitzada, no? La gent és molt respectuosa amb el comú i tot això, no? I Sí. a Alemanya i Àustria, allò, si fas no sé què, doncs... No sé, això, fins Bona. a quin punt és veritat, vull dir, perquè per mi també respectar el comú també vol dir saber compartir, i hòstia, jo crec que no sabem compartir, i els alemanys, jo no sé, bueno, no sé, clar, jo no he estat mai a Alemanya. Sobre el Suposo comunal- que n'hi hauran que s'han compartit, no sé. Sobre el comunal, si voleu, també comento alguna cosa. De comunals, diguéssim, podien parlar de molts tipus, ¿vale? Però dos principalment, que és l'alou comunal, que és ja a partir de l'alta mitjana, que és quan el domini directe i l'útil és de la comunitat. O sigui, diguéssim, la comunitat tenia el control total sobre el comunal. I això és l'alou comunal. I això continua, per exemple, al Pirineu durant molt de temps. Que al Pirineu la gent tenia també, diguéssim, terres en Francalou i tenia comunals en el que és l'alou comunal, o sigui, perquè els senyors allà al Pirineu no van tenir tanta força, ¿vale? Llavors, a partir de la baixa de mitjana, en el procés de feudalització, ja el domini directe passa a ser dels senyors i el domini útil continua sent de la comunitat, i aquí ja es parla d'empriu, la paraula per parlar d'un alou comunal o d'un comunal, diguéssim, que el domini directe és del senyor i el útil és
de la comunitat és en priu. En priu, que vol dir que ho fan servir però que no és seu, no? Bueno, Els recursos sí que s'apropien, diguéssim, però no, diguéssim, la terra no és... Però ja has fet en plan rotllo, és meu, no? Una mica, bueno, ja has fotut... Sí. Sempre canvi, evidentment, d'alguna prestació, no? I sempre canvi d'algun pagament, no? Pel senyor. Depèn. Hi ha llocs que no paguen res. O sigui, que sigui de domini directe del senyor és testimonial, diguéssim. No hi ha un... Això depèn del lloc. Vale? O sigui, inclús, jo què sé, a la Catalunya Nova, per incentivar que la gent marxi cap allà a colonitzar aquella zona, diuen que eren lliure de tributs i tot això, vale? O sigui, tot el comunal. Era això, era terres lliures. El que passa és que, clar, després venen els senyors, no? Quan ja està funcionant la LOU, li comencen a comprar... Exacte, o sigui, al principi sí que tot és gratis, però ja de mica en mica... Tot és gratis mentre tu fas tu, no? Quan ja ho tens fet. Que penso, posem una altra cançoneta i quina vols sentir? Bueno, vull dir, quina ens proposes, vaja? Bueno, aquesta la de Sílvia Tomàs, que són dues cançons, que estan inspirades, bueno, en part en el llibre, vale, que són dues cançons, és Un vell home i Recordando. Molt bé. Que és en directe, no? És un vídeo... hi ha un vídeo també, un videoclip que surto jo també en el videoclip. Què dius? Sí. Pues posem aquesta. De què fas? De vell home? No, surto allà en una foguera. En sèrio? Sí. No l'he vista. Però de quina... Perquè el videoclip són les dues cançons? Són les dues cançons. També? Sí. I a quina surts? La de Recordando em sembla que és més trista. A la segona part, sí. A la segona? Recordando, sí. Ai, per favor. No, està molt bé el videoclip, Però surt despullat? Surt mig despullat, sí. Això, doncs anem a mirar-ho. S'ha acabat el programa. Anem a fer una pausa, anem a mirar-ho. Molt bé. Et vas posar una pròtesis o alguna cosa o no? No? Bueno, no passa res. Això és que no la necessitava. Però bueno, doncs anem a sentir aquesta, la Sílvia... Tomàs, perdó, que no d'allò, Sílvia Tomàs Trio, que m'ha fet gràcia perquè en el que em vas plaçar diu Sílvia Tomàs Trio i bueno, tampoc no vull saber punyetes, però allà només són dos, saps? Hi ha un n'hi ha un que no hi és, el que grava. Avui en dia va tot això. Pues vinga, Sílvia Tomàs Trio, Un vell home i Recordando. Som-hi! És la història d'un vell home que en el seu temps fou pastor del poble que l'ha vist néixer entre oliveres i valors. És la història d'un altre home que li van matar el bestiar, li van donar un uniforme, un nou calendari i un tros de pa. Qui sap què fou d'aquell pastor que ara jau sense bastó? Què fou de la gent del seu poble i dels camps que ja no hi són? Van robar els sabers la terra i els van convertir en jornalers. I és quan plou que encara plora, recordant la nit i el fred, la misèria d'un sembrat que no alimenta tots igual, la tragèdia de la fam, quan la terra don menjar. És la vida d'un altre home que el van obligar a marxar, d'allà on els arbres li parlen del seu passat més llunyà. El van treure de la misèria en la mateixa que el van enfonsar i li van obrir les portes d'un passadís molt ben pintat amb llums i cadires calentes i un futur assegurat. I ara jau mirant a terra sense bastó ni bestiar. Obre els ulls i recorda la dona que més va estimar, mare dels fills que donà la vida, mare i pagesa que morí cantant. Potser abans érem pobres, no ho teníem tot esclar. A l'hivern es menja bròquil i a l'estiu s'assega el blat. La tempesta ens avisa del cereal que hi haurà. Ens van prendre el que sabíem i els que ho saben savis moriran. Qui recull el seu sembrat, qui recull els seus refranys, qui recull el seu sembrat. Que els nostres fills ja no saben com fer créixer el seu menjar, com s'arriba al sacrifici, com s'afronten les veritats,
com s'afronten les veritats. Amor meu, que ens han comprat la terra i no l'hem sabut defensar. I ara la venen per peces com si fos un tros de pa. Amor meu, teu, de la vida, mai és tard per recordar que la terra no es pot vendre, la terra no es pot comprar. Es pot cuidar i abandonar, tal com la humanitat. Recordando lo que no he vivido, lo que no he aprendido en este largo camino que empezó antes que hubiera nacido. Recordando lo que sí ha existido, lo que no he vivido, lo que han escondido, todo lo extinguido, todo lo engullido. Recordando río, árbol, viento, verso, siembra, canto, campo, leña, hoguera, infancia, anciana y parto. Recordando, recuerdo que nos vencieron, comprando el recuerdo, secuestrando la tierra, violando sus huellas y ahora ni pueblo, ni plaza, ni leña, ni infancia, ni fiesta, ni otoño, ni primavera. Recordando que insultaron a nuestros antepasados, vendiendo en el campo la vida mata, cuando quien mata es quien la hace esclava. Recuerdo que estamos progresando a vivir conectados a ninguna parte, progresando a vivir sin tierra, ni pueblo, ni plaza, ni fuego. Recuerdo que damos la mano a quien nos da migas y sed, mientras chupamos la sangre de la tierra que nos vio nacer, al humano, la planta, la piedra, el poder. Recordando que sin río, ni plaza, ni pueblo, ni tierra, ni aire, no comes, no andas, no abrigas, no amas, no respiras, no sangras. Recuerdo que nos vencieron, comprando el recuerdo, secuestrando la tierra, violando sus huellas y ahora ni río, ni árbol, ni pueblo, ni plaza, ni leña, ni infancia, ni fiesta, ni otoño, ni primavera. Recordando recuerdo que puedo recordar, y en el recuerdo actuar. Qui recull el seu sembrat, qui recull el seu refrat, qui recull el seu sembrat, qui recull el seu refrat. Què me'n dius? Bona, Fantàstic. Molt bé, que bé canta. Pues he flipat molt, he flipat molt, perquè era una mica això de que trio, ja, jo sóc un molt xapat, saps? I, hòstia, Sílvia Tomàs Trio, ja, em remet una mica als tontos del jazz, saps? I, hòstia, bueno, tontos entre cometes, però bueno, per mi tontos, també cal respectar. No, però té una entonació, hòstia. Sílvia Tomàs Trio, no, home, però canta molt bé, he flipat. I a més no para de fer coses, tio, no para de banyar-se.
no para. Molt bé. I les lletres estan molt bé. Les lletres estan molt bé. Són molt bones. Sí. Són molt bones, tio. Està molt bé, està molt correcte. D'on és ella? Hòsties, però no ho sé, tio. Bueno, de parlar baix. No. D'on ets tu? Jo vaig néixer a l'Hospitalet de Llobregat. Molt bé, així m'agrada. I des de fa 20 anys visc per la zona de la Conca d'Òdena, Igualada, tot allò. Molt bé. El meu pare era mestre a l'Hospitalet de Llobregat. Ah, sí? Igual el coneixo. T'ho juro. No, ara està mort, però bueno, pobre home. Però bueno, és igual. Endavant. Hem sentit la cançó. Què més? Va, parla del llibre, collons. Bueno, continuo parlant del tema d'usos comunals, ¿vale? Sí, va. Clar, quan parlem de comunals pensem només en boscos, en pastures i tal, no? Però, bueno, també hi havia eines que eren comunals, com les xarxes de pesca, les grans... l'arc gros, diguéssim, per exemple, a Port de la Selva tenien una xarxa d'aquest tipus que la tenien, era molt gran, la tenien a l'església guardada, i quan detectaven un banc de peixos de tonyina, vale, doncs tocaven feien el toc de campana i venia tot el poble recollint la xarxa i anaven cap a la platja entre tots, bueno, les tenien entre tots, entregaven alguns en barca. Perquè es deia arc gros perquè deuria ser un mamuteret era una animalada de gran, sí. I llavors, clar, s'havia de fer entre tot el poble. Moltes barques deurien haver rodat. Entregaven moltes barques, unes altres es quedaven a la platja aguantant i, vale? Sí, era com una feina comunal. Vale? I llavors també hi havia molins comunals, hi havia fargues comunals, forns comunals, pous de gel comunal, o sigui, hi havia molt tipus de béns que no eren naturals, que eren artificials, però que també eren comunals. Vale? També hem de pensar en altres usos comunals, que, clar, no tot era comunal, hi havia diguéssim, predis o finques que eren d'una família, ¿vale? Cadascú tenia un mas o una finca, etcètera, que, bueno, tampoc era una societat igualitària, hi havia finques més grans, finques més petites i tal, no? Però tampoc era una propietat absoluta com ara, diguéssim, que pots fer l'ús i abús sobre el teu bé, no? Sinó que els veïns tenien drets sobre aquestes finques que eren familiars. I, per exemple, hi havia usos comunals sobre aquestes finques i hi havia, per exemple, el dret de rostoll, que era un dret o una servitud que tenies la finca, diguéssim, a favor dels veïns, que era que quan aquesta família havia fet la collita del seu hort, doncs el bestiar del comú podia entrar allà a menjar el rostoll. Vale? Llavors també famava, no? Clar, llavors era una economia circular, perquè també els fems, diguéssim, adobava la terra de l'hort. Vale? Això també, bueno, això quan comencen els tancaments de terra, doncs això es trenca, tota aquesta economia circular i, per exemple, els fems es converteixen en mercaderia. Llavors això és una pèrdua brutal. Hi ha allò dels espigolaires, no? La pel·li aquella és un altre, exacte. El dret d'espigolar també és un ús comunal sota una finca. El que cau a terra i no ho recullen, el qui entra s'ho endú, no? Pot ser d'una família, però tu tens dret a recollir el que hi ha a terra. Pot ser que els domingueros avui en dia, aquests que van pel món i, hòstia, una carbassa, me l'endugui, pot ser que sigui un remanent inconscient d'aquest... Els boletaires, avui dia és això, perquè clar, a Catalunya avui dia no em recordo si era el 80% sembla que era dels boscos són propietat privada aquí a Catalunya, el 80%, o sigui el 20% només és una animalada, sí. Això passa tot a Espanya, passa també? No, aquí més. Sí. I per què quina és la justificació? Aquí diguéssim que va haver el règim emfitèutic que va fer que estigués la terra molt repartida, que això també no era del tot dolent, vale? Perquè aquí, per exemple, el latifundi andalús no va existir, vale? Estava més repartit, eren, diguéssim,
la dimensió, diguéssim, de les terres era més... Molt més gran, ja t'entenc. Més O sigui, gran que són Andalusia. 80% són propietaris, però del bosc, Està però molt repartit. són Hi ha petits molt- propietaris, Exacte. entenc. Sí. Val. El fet que el 1835 i el 1855 hi ha el que se'n diuen les desmortitzacions, que són privatitzacions de terres comuns i de terres de l'església, del clero regular, dels monjos, perquè llavors els burgesos compressin aquestes terres. Lo de Mendizábal, no? Mendizábal i Madoz, exacte. Sí. Llavors això, O sigui, era un Madoz, truco. Jo bueno. estava molt a favor de pensar, dic, hòstia, Bueno, va estar molt bé lo de desamortització. O sigui que tampoc va estar bé. Pues, està bé que llegiu aquests llibres, perquè moltes coses de la història que tu dius, oh, que bé que van estar, pues resulta que van ser una camama, van ser el timo del Tocomocho. Clar. Jo crec, vull dir que... I això està bé perquè el llibre tracta d'això, també. Sí, la desamortització és amortitzar, o sigui, tornar a afegir els béns al mercat, que tornin al mercat a circular i tal, no? Mentre estan amortitzats, diguéssim, estan en mans mortes. Vale? Llavors, en mans mortes vol dir que no circula això en el mercat, que no hi ha capital, diguéssim. Que no hi ha un guany. O sigui, ha de ser tot funcional, no? Vull dir que I rendeix... Clar, mentre estan mans mortes, que pot ser mans mortes de l'església com mans mortes de la comunitat de veïns, doncs, bueno, és només per subsistència familiar. Vale? El que passa que això al final, no? Els pagesos més pobres, la gent més que no tenia per viure, podia anar aquí, trobar alguna cosa i era la manera de sobreviure, no? Després ja... Era una cosa I llavors una pregunta que faig, que el 80% dels boscos sigui com en mans de gent diferent, de propietaris diferents, pot ser que... Perquè també una vegada vaig parlar amb una gent que em van dir és que a Europa hi ha un 70% de bosc que no hauria d'existir. I jo em vaig quedar i dic, me cago en Déu, sí que anem bé. Però no sé ben bé què collons es referien. Bueno, perquè, clar, abans hi havia menys boscos perquè hi havia més pagesia. Llavors, molts boscos en realitat eren prats o cultius, vale? I llavors quan la pagesia abandona tot això... Es bosquitza, vaja. Clar. Els boscos fan oxigen. Clar. Això és el que anava a dir, no? Vull dir, què passa? Que no hi ha d'haver-hi... Bueno, dic, no sé. Sí, però igual un terme mig, no sé. Una pregunta, el tema del carlisme, en principi el carlisme, la defensa de l'antic règim, que volien defensar el comú o era només... Bueno, no. El carlisme, el que són les èlits, volien tornar, diguéssim, a un règim feudal, diguéssim, no? Però, bueno, diguéssim que els camperols no es van unir, diguéssim, a lluitar contra els liberals per una ideologia, sinó perquè veien que estaven quedant sense terres comunals i sense poder entrar a una finca a espigolar o a fer dret de redall o de rostoll o tot el que feien d'usos comunals. I, bueno, de fet, van haver ocupacions de terres al segle XIX, però també al segle XX, al principi, ¿vale? De fet, el tema i no només a Catalunya, a tota la península, va haver un conflicte per la terra molt bèstia. Els comuners, no? A Castella... A Castella també va ser els comuners, sí. És més... El que passa és que les desamortitzacions el que fan és que venen lots de terra molt grans i només els poden comprar els rics. Llavors, clar, encara empitjoren el problema. Sí, perquè fan més gordos. Sí, perquè fan un paquets de terres molt... O sigui, que no poden arribar... No pots comprar. Exacte, no podien comprar una terra individual, diguéssim, que feien paquets, ¿vale? Però a Catalunya l'espoliació de terra comunal va venir abans. O sigui, al segle XVIII, a la segona meitat del segle XVIII, arriba a través dels bans de tancament de terres, ¿vale? O sigui, a Catalunya s'avança tot això de l'espoliació dels béns comunals. A la resta de l'Estat, doncs, sí que hi ha la desamortització de Maddox, que és la de 1855. Aquesta va contra els municipis, no és tant contra l'església, sinó contra el comú, contra el comunal. Vale? O sigui, sí que va haver diverses desamortitzacions. La Mendizábal, per exemple, és contra l'església. Sí. I la de Madoz, que és l'última, diguéssim, que va començar el 1855 i va acabar en 1920 i pico. O sigui, es van passar un munt d'anys allà robant a saco. Per exemple, el monasteri de Núria sí. ho van robar al comú. Ho van robar al comú. De Ribes, crec que és de... Sí, crec que era Ribes. La mare que em va parir. Sí. Sempre fan aquestes coses, vull dir que també hi ha un potent lloc, vull dir que són com llocs molt simbòlics, en claus simbòlics, no? De la mateixa manera que quan hi ha uns llocs macos
per al comú, va a l'església i, saps? Vull dir que... Això s'ho va quedar el bisbe d'Urgell. Molt bé, no?, per ell. Sí, el cabron. Però això va ser... Que està molt bé, que allà van rodar el Resplendor. Això va ser al segle XX. Això va ser al segle XX. O sigui, això no sé si va ser el ministre de Foment espanyol que li va regalar aquestes terres que eren comunals, crec que era de Ribes de Freser, o de l'altre poble, no me'n recordo. Però sí. A mi tot el que no sigui el Vallès me la sua. Vale, però bueno, i llavors el monasteri aquest està sobre un terreny que era comunal. Sí. Que malparits. I bueno, hi ha exemples d'aquests hi ha un munt, vale? Digue'n un altre, va. Digue'n un altre. Bueno, per exemple, no sé si va ser Albacete, crec que va ser la matança de Lleste, que va ser el 36, va ser perquè van ocupar terres comunals per recuperar-les. Vale. Bueno, i lo de Casas Viejas, no? També al final va ser... Casas Viejas no va ser ben bé això, va ser més una revolució anarquista, no? Però sí, la de Lleste sí que va ser una ocupació de terres de camperols i va arribar allà la Guàrdia Civil i van anar al saco. Escolta una cosa, tu en els teus articles, en un article cites el Kropotkin. I, clar, tu en aquests articles que tu parles del comú, quina vinculació hi ha entre l'anarquisme allò, el plutonià, el kropotkinià, així amb les idees aquestes més comunals, més... No, perquè al final, clar, el retorn al comú, no?, la ideologia anarquista, al final, és una cosa tan... Bueno, el Kropotkin, clar, en el llibre d'ajuda mútua ho explica, que molt del suport mutu ve des d'antic i posa molts exemples. Sí. I, bueno, és que jo penso que hi ha un fons, diguéssim, de l'anarquisme que té a veure amb tot això. Un llibre que es diu Laberinto Espanyol, que ara no me'n recordo tampoc del tio que ho va escriure, però era un tio, un periodista estranger que va estar a la Guerra Civil aquí i que va estar abans va estar durant tota la República i va dir que la manera que s'organitzava la gent quan hi havia un buit de poder aquí a l'Estat i que, bueno, creaven sindicats i creaven, bueno, consells i tal, volien, diguéssim, a l'Ajuntament i feien això, i ja estava, sembla basat en les comunes medievals hispanes. Saps? O sigui, que a veure, que no és una cosa que ens inventem, no estem inventant la roda, no? O sigui, sinó que ja ve des d'antic. Vale? I sí que, bueno, l'edat mitjana i la moderna i tal, doncs no podem idealitzar res, però hi ha coses que són interessants i, bueno, igual no recuperables, però sí es poden mirar amb altres ulls, no? I Portugal dels collons, però es pot trobar un vincle, no?, en aquesta lluita antiliberal, aquesta lluita pel retorn al comú entre els carlistes i els anarquistes? Vull dir, un anarquista podria estar cridant Dios, pàtria, rei i furs i coses aquestes per defensar les idees comunals. Venus in furs. Ja no sé, tio. Sí, una xorrada, perquè... No, està bé perquè jo abans he pensat, ja sé que també és una xorrada, però que moltes vegades ja dius, hòstia, aquest moviment és d'esquerra o aquest moviment és de dreta. La tercera guerra carlina, per exemple, es van unir republicans i els carlistes. I els carlins, es van contra els liberals conservadors, diguéssim. I, bueno, no sé si era Fontana o... No sé, Fontana, crec que era, que explicava que bueno, quan s'unien, diguéssim, per anar contra els liberals, pues hi havia uns que estaven resant a la creu no sé què i els altres cantant proclames liberals, no? I no és maco, això? No és maco? Això, veus, el de destruir Lleida o Tarragona... Bueno, no perquè sigui Lleida o Tarragona, preferiria destruir Badalona o Cornellà. Sí, no, Hospitalet no, però això d'anar tots a la una, hòstia, està bé, no? Està bé, perquè, hòstia, està bé. No, i de fet, el Teo, el rei d'Espanya, moltes vegades ho diu, jo me'n vaig a resar a no sé on collons se'n va a tomar pel cul. És igual, i el tio diu, és que jo pot ser que tingui més en comú amb aquesta penya d'aquesta parròquia, que potser són creients però estan allà contra els desallotjaments
donant menjar a la gent, fotent-se els collons allò, que amb un tio que és anarquista i està allà en un lloc venent pegatines, no sé què, no sé quantos, dic, a lo millor tinc més coses, a lo millor no, en comú no, perquè... Això és un pensament molt hippie, pensar que tots són germans. No, germans no. Jo el que vull dir és que s'han de fer coses, saps? I que quan has de fer coses, hòstia, a lo millor va cago en Déu, les has de fer amb algú que dius, hòstia, no comulgo a saco, però... No? Clar, o sigui... No ho sé, però hi ha un moment que has de fer coses, tio, perquè si dius, és que no faré coses perquè no trobo ningú amb qui comulgui a saco, és que no faràs mai res, perquè no comulgues a saco amb ningú, i sobretot amb els teus. Quan fas coses a nivell local, no té molt de sentit que per ideologies, no? Doncs, cony, si s'ha d'arreglar no sé què un pont, doncs... O qualsevol necessitat que tinguis, no? O sigui, les necessitats que tens a nivell local, no? Perquè... Però tothom hi passarà pel pont. Perquè, clar, o sigui, hi ha un economista que va guanyar que va ser la que va guanyar el Premi Nobel l'única dona que va guanyar el Premi Nobel d'Economia, que és la Elinor Ostrom, que ho va guanyar per un estudi sobre comunals de tot el món. Per exemple, surt a... Això quan fa? Hòstia, no, el 1990 pico, em sembla que va ser. Val. Sí. No fa tant. Llavors, va fer un estudi de tot el món sobre comunals i un dels exemples que surt és el Tribunal de les Aigües de València sobre el tema de... Sí, sempre en parlen. Vale? Això sí que t'ho ensenyen a l'escola. No tenia ni puta idea. I clar... Doncs a mi això m'ho van ensenyar a l'escola. Ella... Com que de València. Sí. Si fos aquí gallecs no t'ho dirien. Va, segueix, perdó. Ella deia que clar, que el que va veure que, a diferència del que es creia, no? De que el tema de comunal, que no es podia, o sigui, que la gent no podia entrar als comuns o als comunals perquè podien fer malbé el planeta, perquè se podien carregar tal, i que això hi havia, diguéssim, tendències d'abans del que comentava la Elinor Ostrom, que deien que tots els béns comunals havien d'estar en mans de corporacions o de l'Estat, ¿vale? Perquè si no la gent es carregaria el planeta en 2 dies, no? Al final... Això és infantilitzar la població, clar, és el que fan contínuament. I llavors ella va veure això, no? De que en moltes parts del món doncs, hi ha comunals i que no hi ha... O sigui, la gent diguéssim, del lloc té més incentius, diguéssim, per conservar i per aprofitar bé, diguéssim, tot el que té al seu voltant i perquè el coneix i perquè... Vale? Ja no hi ha més... O sigui, millor que la gent del lloc per gestionar tot això. Perquè si la cagues, t'estàs cagant a casa teva, no? Vull dir que està bé. Això hi havia un tio... Això ho has llegit, això d'aquesta noia? Sí. I com es diu? El llibre o digues el nom de la noia? Elinor Ostrom. Elinor Ostrom. D'on és ella? Hòstia, no sé si és anglesa o... Sí. Molt bé. Vale. És sobre els béns comuns, o sigui, el commons, el govern dels comuns, em sembla que es diu. Common people. Sí. Molt bé. El govern dels comuns, una cosa així. Llavors... D'aquí ho han tret, dels comuns, perquè de fet els comuns sempre diuen el govern dels comuns. O sigui, és el puto llibre. Sí, doncs no sé d'on l'han tret, però no sé. No té res a veure. No té res a veure. M'alegra que ho diguis. Què més? Està parlant dels iniciativos? Sí, no, ho diuen, el govern dels comuns ho diuen, no? Alguna pancarta ho diu, no? Sí, però no, o sigui... No, és el més... Els partits polítics són el més allunyat d'un comú, d'una comunitat de veïns que... Del seny comú, El partit ja diu la paraula, no? Parteix en fragments, no? I la comunitat, quan havia de fer alguna cosa, la feia en comunitat, o sigui, en comú. Vols que sentim una cançó o què? Sí. Sí? Digues quina. Mira aquí a la pàgina web. Per cert, que hi ha una pàgina web del llibre en comú. Vols dir-la per si algú se la vol guaitar? Sí, el comú.cat. El comú.cat. Sí. La portes tu? La porta més gent? La porto jo sol. Sí. Després hi ha una que és Reconstruir el Comunal, que la porta un company. Molt bé. El que no sé si és reconstruirelcomunal.net. Què vols sentir ara? Llavors, podem sentir ara la història Si amo noi. La història som nosaltres. Sí. És d'un cantautor italià que és Francesco Di Gregori
i que hi ha una versió del grup Uala, Molt bé. que està també cantada en italià, però bueno, que també té, bueno, hi ha un vídeo que amb els subtítols en català que podeu... Bueno, no passa res perquè estigui cantat en italià, vull dir que si no entens italià, no? Sí, no, és fàcil. Que és molt semblant, no? Ja està. Doncs anem a sentir-la. Molt bé. Com es diu els que la fan, perdó? Uala. Uala. Els intèrprets són Uala. Uala, doncs anem a sentir els Uala, la història Som-i Noi. Un grup català. Som-i Noi, la història Som-i Noi, vull dir que anem-hi de cara. Vinga! La storia siamo noi, nessuno si senta offeso. Siamo noi questo prato di aghi sotto il cielo. La storia siamo noi, attenzione. Nessuno si senta escluso. La storia siamo noi. Siamo noi queste onde del mare. Questo rumore che rompe il silenzio. Questo silenzio così duro da masticare. E poi ti dicono tutti sono uguali, tutti rubano la stessa maniera, ma è solo un modo per convincerti a restare chiuso dentro casa quando viene la sera. Però la storia non si ferma davvero davanti a un portone, la storia entra nelle stanze e le brucia, la storia dà torto e dà ragione, la storia siamo noi. Siamo noi che scriviamo le lettere, siamo noi che abbiamo tutto da vincere, tutto da perdere. E poi la gente, perché la gente che fa la storia quando si tratta di scegliere di andare, te la ritrovi tutta con gli occhi aperti che sanno benissimo cosa fare. Quelli che hanno letto 1 milione di libri insieme a quelli che non sanno nemmeno parlare. Ed è per questo che la storia dà i brividi, perché nessuno la può fermare. La storia siamo noi padre e figli, siamo noi bella ciao che partiamo. La storia non ha nascondigli, la storia non passa la mano. La storia siamo noi. Siamo noi questo piatto di grano. Bé, a mi m'ha agradat. Està bé, no? Està bé. A tu t'agrada aquesta música o no? A mi m'encanta, sí. Sí o no? Quina sinceritat. Amb el Xaca diria, home, què sé, a mi m'agrada, en realitat m'agrada el jazz o alguna cosa així. No, bueno, m'agraden moltes músiques, Home, ja m'imagino. Què anava a dir? Estàs preparant alguna altra cosa o has escrit alguna altra o tens algun altre projecte? Bueno, estic... Bueno, vull dir que, aviam, que no cal que em diguis estic escrivint un puto llibre. No estic escrivint un llibre. I és tan bo que no cal que n'escrius cap més mai més. Aquest llibre va sortir al final del 2015, després va ser una versió en castellà ampliada, del 2019, i bueno, i estic pensant fer una altra edició, més en català. Una ampliació. Ampliada, sí. Sí, bueno, jo ja ho dic al llibre que al principi, de que és un document obert, diguéssim, un treball obert i que... perquè està per Creative Commons, no? Sí, està per Creative Commons, es pot descarregar gratuïtament del web. El podeu comprar en la gent de Descontrol, que també són molt bona gent. Em fa riure que està a la sèrie, a la col·lecció Potlatch. Sí, bueno, és un segell, però realment al final no van fer res.
Potlatch. O sigui, només van fer el teu? No, tenen més llibres, però diguéssim que només van posar el celler i me'n van ajudar amb el tema de l'ICBN, sí? Vale? I després tota la resta és autoedició. Em vaig posar en contacte amb Descontrol, sí. I ells, li va agradar la idea i tota la impressió, distribució, tot això ho fan ells. I jo vaig fer, diguéssim... I ha sortit o no? Amb ajuda d'altres companys que em van ajudar a corregir el llibre i tal. Ho van fer... Està bé, és comunal, ho diu al principi, està molt bé. Bueno, tots els llibres ho són, d'alguna manera, però aquest com a mínim m'ho reconeix. Sí. I ha sortit, ha sortit, vull dir... Ja sé que és una xorrada, però vull dir, la gent no per saber si dona rentes, sinó per saber si la gent li ha interessat. Doncs no, a veure, jo crec que interessen molt, o sigui, per... Bueno, és que quan ho agafes dius, hòstia puta, però com no he llegit aquest llibre? Jo vaig llegir la ressenya a l'E15 i dic, hòstia puta, no sabia d'aquest llibre, i ressenyaven al castellà i dic, hòstia, no havia sentit a parlar mai d'aquest llibre, i vaig posar i dic, guaita, si està aquí, i dic, m'interessaria llegir aquest llibre, i de sobte molta gent va començar a dir, però què fas? Sí, hi ha molta gent que el coneix. Molta gent és superfan. La veritat que és... Sí, jo estic molt sorprès, perquè és un llibre que jo no he fet cap... O sigui, no he tingut un mitjà, diguéssim, darrere que fes difusió. És que no n'han parlat d'allò. Bueno, no n'han parlat d'allò. Dic que no n'han parlat d'allò. Suposo que a la directa hauria sortit ressenyat. T'han entrevistat a la directa o no? A la directa vaig fer un treball o sigui, vaig... Un article. Col·laborar per un article, sí. O sigui, he col·laborat en alguns articles de la directa en algun, de la revista Caramella, de diferents... de la revista cooperativa catalana, em sembla que es diu. Caramella, és una revista? Caramella. Caramella? Caramella és una revista de cultura popular catalana, sí. En sèrio? Sí, molt bé. Caramelles, anem a cantar caramelles. Sí, clar, és de caramelles, sí. I on la fan? No me'n recordo. Bueno, és igual. Bueno, me l'apunto, a mi m'interessa tot això. Són de l'Abadia de Montserrat. No, però no sé-ho, perquè no l'haguessin tret. Encara que a vegades ho posen per fer-se els guais. Vull dir que podrien... És d'àmbit de tots els països catalans, no només del Principat. I em van demanar fer un llibre, em van demanar fer un article sobre boscos comunals dels països catalans. Molt bé. Jo m'havia centrat sempre en el Principat i llavors amb això també vaig començar a investigar sobre el País Valencià. I aquest noi, un de València que també es diu David, no? El David Sagarra, sí. Què li passa? Aquest també en sap molt, no? El vau portar l'altre dia en un poble. Sí. Vau fer unes jornades. A Duasaigües. Bueno, vau fer. No sé si tu hi estàs ficat, però tu també estaves allà. No, a mi em van convidar a xerrar. A xerrar. Sí, i amb el... Sí, per primer cop. Però quin fastorro, no?, que vau fotre allà. Va estar bé o no, això? Va bé, molt bé. Però és un poble... És un poble petit de 150 habitants o així, però, hòstia, allà sembla el comú. Sí o no? Sí. Bueno, m'ho ha semblat, però dic, i això on està? On està? Això per on està? Això està en el Baix Camp, a prop de... és igual, no ho diguis, perquè si no la gent hi anirà allà. Vilanova d'Escornalbou. La gent anirà allà a emprenyar. Vinga a vendre fosquitos, vinga a tocar el timbal. No, sí, està per allà per el Baix Camp. Hòstia, molt bé. Doncs veig que va fotre allà un bon simpòsium, no? Sí, van fer va ser dues setmanes diferents, que hi va anar també el Jordi Martí Difont. Home, aquest també el coneixem. Aquest sí que el coneixem. Vale. Que ja vaig veure que va recomanar el llibre també, quan vas dir això. Aquest és un elemento, eh? Aquest està més boig. No ha vingut aquí perquè no ha volgut. Sí. Aquest em va convidar a fer he fet dues xerrades a través d'ell també, a Tarragona. O sigui, jo no sé, què portaré, 80 o 90 què dius? No m'ho puc creure. En sèrio? Brutal, sí. Però, i un moment, i això t'agrada o dius, no la puta merda ja? No, això m'agrada. Ha sigut molt temps, vull dir que tampoc no és allò que... Sí, al principi sí que era... I perquè jo no deia de fer això, si em venia deia que sí, però... Clar, no anaves buscant-les. No anava buscant-les, si jo anés buscant-les, igual tenia una cada setmana. Però clar, jo no em dedico a això, no podia tampoc, però sí que he fet... M'interessa però no tant. No, perquè no, jo tinc una família i no em dedico a aquestes coses, saps? A fotre la xapa. Clar, llavors he fet xerrades a València, inclús a Xixón, a Madrid, a Burgos, sobre el comunal comú català, tio, Madrid, tio, imagina't. Bueno, està molt bé. Què anava a dir? I una altra cosa, en David Sagarra aquest el vas veure o no? Aquest és curiós.
Sí, aquest sap un colló de tot, no? La mare que em va parir. Aquest sap molt sobre el rural. Els àrabs van inventar la xinxeta. Sí, no? sobre els àrabs sap molt. Sap la hòstia, no? Sí. Sobre el xarc a l'Àndalus. I ara té un llibre que es diu S'apaguen les esteles o alguna cosa així? Bueno, ell és documentalista. Sí, també ha tret algun llibre, però la seva especialitat és documentals. Què? Documentals vol dir pel·lícules? Pel·lícules sobre el món rural valencià, del País Valencià. A mi les pel·lícules em clapo, tio, de veritat. Però bueno, són cortometratges i està molt bé. Molt bé. Què més? I no era el primer cop, no el coneixia personalment a ell. Ja, és que jo no sabia, vull dir que jo quan vaig veure que aquest tio havia vingut al Principat, que bueno, és igual, perquè allà a tomar pel cul em va venir per mi és com si estigués a Rússia, però vaig pensar, dic, hòstia, m'hagués agradat sentir-lo, aquest senyor, aquest noi. Llavors sí, es va parlar, diguéssim, de la Catalunya Nova, que va tenir una part també d'andalusins. Vale? Llavors, per això ell va venir i jo també vaig parlar, diguéssim, dels comunals de la Catalunya Nova. Vale? Em fa riure perquè també hi ha un moment que també els comunals també es defensen dels musulmans, no? De l'imperi musulmà, no? Ho diu aquí, no? A vegades també, o a lo millor és a Castella, que fugen també de... Són terres de frontera, no? Sí. Clar, aquestes terres, pues... Ells es fotien on podien. Sí, però de comunal va haver tant la part cristiana com la part musulmana. Els àrabs també n'hi havien. Sí, bueno, d'àrabs aquí va haver pocs, O sigui, els que entren a la península són una minoria àrab, que és l'elit, i una majoria bereber, o amasic, vale? Però la majoria, diguéssim, andalusins, quan passa ja temps, són autòctons. Són hispano-visigots o hispano-romans que s'han islamitzat, s'han convertit a l'islam. O sigui, la majoria, per exemple, a tota la part del xarac a l'Àndalus, el que és el València, el Catalunya Nova i tal, són autòctons. Vale? Que se n'ha d'anar a fer boxeo. Vols que sentim una cançó més o vols, abans de marxar, ja que t'hem fet venir, vols recomanar alguna cosa que et vingui de gust? En aquest sentit hi ha un llibre de l'Isart que es diu Sin leña, sin peces, deberemos quemar la barca, que parla una miqueta d'aquest període de transició. No? L'Isart sempre... Bueno, és un fenomen. No sé qui és. Miquel Isart és un professor de la Central... Vale, Isart amb D, al final. Amb Z, sí. Z-A-R-D. És el senyor també és anarquista, Però el títol és molt llarg, repeteix-lo, perdó. Sí, fa referència a la cançó aquella del Joan Manuel Serrat, que bueno... Me cago en Déu, ara sí que m'has mort. A mi amb això no em vingueu, No, però l'home... Quin és aviam, torna a dir el títol. Sin peces deberemos quemar la barca. Ja sé. És una crítica, bueno, és una anàlisi... Això és en català, la cançó. L'ha traduït. No, aviam, el tio que el Serrat aquell serà un... Bueno, no passa res. Però la lletra en si... Jo sé, parlava amb Isart. És igual, el podem entrevistar, que és molt ben parit, és molt bon home. Aquí no vol venir ni Déu, ha vingut aquest perquè no sap ni... No sabia ni on venia. Sí que sabia, sí que ho sabia. No havia sentit mai el programa. Que va. I alguna altra cosa, va, recomana alguna altra cosa. Collons, heavy, Manowar, escolteu la discografia de Manowar. De Manowar. Hombre, Macau, nena... Manowar són del comú, també. Home, hi ha un disco que hi ha totes les banderes del món. Sí. I jo dic, només hi ha un altre disco que hi hagi totes les banderes del món, i és el Survival de Bob Marley. En aquest disco, els Manowar volen dir que el heavy s'imposa. És un símbol... S'imposa les banderes, o sigui, està contra les banderes. Està per sobre de tot. Odin. Però... I sotmeten les banderes, els pelos, sí? Sobre històries d'Iron Maiden també... Hosti, sí. El Bruce Dickinson coneix molt d'història, Sí o no? Home. Què diu? Tenen l'Alexander, la cançó d'Alexander the Great. Ni puta idea, jo sentia Iron Maiden quan tenia 13 anys. Bueno... Ja no sento Iron Maiden. Aviam, explica'm això, què passa amb Iron Maiden? Quina cançó és? És una cançó, una història de l'Alexandre el Gran, i t'expliquen tota la història d'Alexandre el Gran. Però Alexandre el Gran ara mola, era un don Tarras, no? Què era Alexandre el Gran? Estàs a favor? Sí, hombre, clar. Per què? Perquè era gran? Sí, bueno, perquè hostiava la gent i perquè tratava la cultura grega. Ja. I, bueno, perquè, collons... Està bé, no? Home, era un tio que va fer coses. Va fer coses. Va fer cosetes. Es va morir jove. Sí, clar, va agafar una febre. Sí, de febre? Sí. Jo també em moria de febre. Bueno, doncs alguna cosa més, un disco, una pel·li o un còmic?
Vols recomanar? I ja te'n vas a fer boxeo? Per què m'has fet... Karate! En Karate. sèrio? Bueno, sí, va. No, està molt bé, està Per molt bé. desfogar-te una mica, no? Per desfogar-me una mica. A la torreta, a la torreta, A on? la Bellavista. Molt bé. Un senyor que, joder... És el xino Toni? Es diu Toni? Que jo sàpiga, no. Ah. Es diu Leo. Jo feia arts marcials, també. Leo, Jo- conec, és de Cardedeu. És com sud-americà. Havia sigut argentí. No? Bueno, però és sud-americà, però que Parla viu aquí. castellà, és que a mi toca que gent que parla castellà. Però té uns morros així. No, és... No sé. Jo coneixia un que- Un gaire és bastant normal. Jo coneixia un Leo que feia karate molt bé. Una vegada el van intentar d'allò i va repartir llenya, però bueno, igual no és aquest, però clar, tampoc no conec tants Leos. Bueno, doncs res, tio. Sentim una cançó abans de que marxis? Digue'm una cançó, va. I Vinga, després va. ja fem el comiat, perquè portem una hora i la penya deu de Vinga, pensar. Anem a la merda. lluitadors del grup mallorquí al Mallorca. Vale, com es diu? Lluitadors. Lluitadors. Molt bé. Lluitadors de karate, no? Clar. Doncs vinga, anem a sentir-la. Enxufa! Quan la tramuntana brama i el foc ens crema ben fort. Quan plou i ens ofega l'aigua, la terra és cavalgada per la mort. A tots els companys que lluitàreu, deixàreu la vida per un món millor. Els marginats per la història, sempre mal contada per als guanyadors. Crit perquè el cel ens sigui més just. Vull cridar més memòria històrica per tots els lluitadors. L'esperança i el foc fa cendres l'amor. L'aire fa volar la història, la terra maridatge la mort. A tots els companys que lluitàreu, deixàreu la vida per una il·lusió. Els marginats per la història, sempre mal contada per als opressors. Crit perquè el cel sigui més just. Vull cridar més memòria històrica per tots els lluitadors. Mola, De què tracta aquesta cançó? Bueno, dels lluitadors, de la gent que revoltava i que lluitava per recuperar el que era de tots. No? Com es diu el grup, perdona? El Mallorca. El Mallorca. Són de Mallorca o no? El Mallorca és una cosa valenciana. En àrab, no? Què vol dir? El Mallorca. Ah, sí? Vale, ara diré que si són de Mallorca i em dirà, no, són d'Igualada. No. Bueno, doncs no sé. Jo penso que m'agradaria que expliquessis
ja és una xorrada, però en plan rotllo, tot això de la història de la història de la gent d'allò, mira, que jo abans t'he dit, dius, no sé de què collons parlo, diu, la majoria de les fonts corresponents a la història dels de baix només han estat reconegudes com a tals fonts perquè algú ha fet una pregunta i després s'ha posat a buscar desesperadament la manera de respondre-la. Eric Hoswell? Sí senyor, ho dic perquè quan has vingut... No me'n recordava. Bueno, no passa res, no és un trivial, però que quan la primera frase que has vingut a dir era una mica això, dius, jo em faig una pregunta i vaig a buscar-la. I ara jo el que et vull preguntar és per què, o sigui, què passa amb la història? El control de la història, el control de qui explica la història. Per què ens hem de preguntar aquestes coses? Per què no estan a l'abast nostre saber tot això? O sigui, sí que es fa investigació, i perquè si no jo no hauria tret un llibre. No hauria sabut res. Vale? Però diguéssim que el que falta és fer divulgació. Vale? Per què? Bueno, l'altre dia, per exemple, parlàvem amb el David Sagarra en les jornades aquestes d'Escornalbou, i que, bueno, això ho va reconèixer, per exemple, la doctora Dolors Bramón, que també va assistir a la xerrada, la historiadora, i que, bueno, que la divulgació no dona rèdits, diguéssim, acadèmics, o sigui, no està ben vist, vale? I a més el poden titjar, diguéssim, de vulgaritzador, vale? O sigui, l'acadèmia no, en general, l'acadèmia no té molt interès per fer difusió, divulgació del que va investigant bueno, però el rotllo, quan parlàvem també de l'imperialisme aquest, el capitalisme d'impremta, no? Una mica també és el rotllo aquest d'escriure la història oficial, i tot el que no entra dintre el que t'està justificant a tu com a jerarquia, que se'n vagi a la merda, no? Clar. Vull dir, i això és una cadena que surt a les teles, surt a no sé on, no? Vull dir que... Clar. I llavors no hi ha manera de saber d'on collons, vull dir, per això també em flipava perquè dius, hòstia, al final dius, hòstia, veus la història de Catalunya d'en Draghi o la història d'en Vicenç Vives o el que t'han explicat a l'escola i dius, hòstia puta, no entenc res perquè això no parla de mi, no? Exacte. Clar, és la història, diguéssim, la típica que s'aprèn, diguéssim, a l'escola, és una història des de dalt. Justa. Vale, és una història de les classes altes. I una cosa que et volia preguntar també, aquest el Filip Ariès que diu, anem a fer història de lo quotidià, no sé què. Què penses d'això? Bueno, és microhistòria també, clar. Sí, és tipus d'història, però també a vegades és com molt superficial en el sentit de que bueno, és com quotidià, però no és polític, no? Vull dir... No. I d'aquí en pots treure alguna cosa o no? Sí. És una mica com Joan Amades, no? Que, hòstia, que sí que és veritat que explica moltes coses, però que clar, no t'ho contextualitza a vegades, no? Molt o què? Bueno... O sí? També pots treure tu interpretacions polítiques d'allò. D'allò es poden treure, eh? Clar, per exemple, hi ha un llibre de microhistòria que és Montelló Aldea Occitana, que parla del segle XIII-XIV, d'una aldea d'allà d'Occitània, i bueno, ja, és un relat diguéssim que és brutal perquè sembla que estàs allà, o sigui, ho explica o sigui, com van fer això a través d'unes actes d'un inquisidor que va anar a Montelló, sí. I va estar entrevistant... On és Montelló, això? És la part d'Occitània, la part francesa. Vale, és veritat. Vale? I bueno, es va passar aquest home allà, era l'època dels càtars, ¿vale? Es va passar entrevistant gent un munt de temps. Eren interrogatoris, diguéssim, una mica, però i també, diguéssim, que descrivia tota la comunitat, tot, o sigui... Les bruixes de Ludom, ara parlo per parlar, d'Aldous Huxley, em sembla que també està basat en molts interrogatoris, és un cas també que passa a França o així també, i també està basat, hi ha molta cosa i dius, hòstia, com ho sabien? Llavors allà surt uns detalls brutals de la vida quotidiana, diguéssim, de la gent, que dius, és que sembla un altre món, o sigui, no té res a veure amb... Això ho has llegit en català o no, o en castellà? No, està en castellà, ja podia, ni en occità està.
Està en francès i en espanyol. En sèrio? I qui ho ha tret, tu saps? Hòstia, no me'n recordo. Bueno, és igual, ja torna a dir el nom i qui vulgui que ho busqui. Montajou, Aldea Occitana. Vale, molt bé. Vale? Molt bé. És un llibre que el recomano molt. Molt Vale? bé. També surten comunals, i a més està molt bé perquè parla també de la transhumància dels pastors i de com van atravessant tota Catalunya fins a arribar a la part morisca inclús de lo que és Penyisco, la Morella, tot això, o sigui, atravessant tot i és molt interessant perquè també parla dels grups de pastors i era un grup heterogeni, o sigui, hi havia grups de pastors que eren uns que eren musulmans, altres que eren cristians, càtars, o sigui, i convivien junts durant mesos. Vale, això diguéssim, dels conflictes que diuen entre religions identitaris, no? Clar, diuen ara ja tot aquest... però, saps, no es veu allà, vale? I és interessant, i inclús parla de temes molt personals, diguéssim, de la gent, no? Del sexe, tot això, no? És molt xulo. Molt bé, hòstia, doncs el buscaré, tio. Sí, és molt guapo. Què anava a dir? Ja anirem acabant. No sé, una altra cosa. Com hi ha gent que t'ha ajudat a documentar-te i tot això? Perquè, hòstia, vull dir, hòstia, perquè el tros que he llegit jo, o sigui, el rotllo de documentació és espectacular, no? No m'han ajudat tant a documentar-me, però sí a fer el que és la correcció i a millorar algun paràgraf, vale? Però tot el que és l'estudi a nivell de recopilar de documentació, tot això és meu. Ja. Sí. Bueno, volia llegir un tros, però ara no vés a saber, perquè el tinc per aquí marcat, tio. Però m'ha fet gràcia un romà que parlava de la gent que marxava de l'imperi romà, que deia hem de triar entre viure civilitzadament i ser esclaus i viure com incivilitzadament i ser lliures, no? I, hòstia, penso que, no sé qui ho diu ara això, però i més o menys tampoc no ho diu exactament així. Aquí està parlant dels vagaudes també, sí. Està parlant, i això és un romà que ho escrivia, perquè, hòstia, és que m'ho he marcat, però ara no és per fotre't amb un compromís, ni molt menys. No, és que no me'n recordo, ara mateix no me'n recordo. No me'n recordo, però dic, sí, parlava d'aquests, m'ho he marcat, però bueno, no puc trobar-ho. Que recomana alguna cosa i alguna cosa que et dongui la gana? Toques amb algun grup de veneres o alguna així? No. De caramelles? No, per què no? Perquè, no t'agrada la lírica? Estic aprenent guitarra ara. Sí. Estàs aprenent a tocar la guitarra? Sí, estic aprenent a tocar la guitarra. Molt bé, des de fa un any, sí. Sí? I fas, però per fer les teves pròpies cançons o per tocar Barón Rojo? Per aprendre, sí. Molt bé. I recomana alguna cosa, tio? Alguna cosa que tu diguis, hòstia, doncs potser no... Bueno, m'agradaria recomanar això a la gent que sent aquest programa de merda, doncs una pel·li o potser el que et roti. Va endavant, va aquí. Hi ha un llibre que és de Joan Carles Gelabertó, que aquest sí que és un historiador, no com jo. Un moment, però et sents una mica acomplexat per no ser historiador, perquè... O sigui, aquí hi ha un curro, pavo... No em sento complexat. Jo sí que em sento complexat. Quan he llegit això dic, la puta que em va parir, perquè però tinc molt de respecte. Sí, tens respecte a l'ensenyament, sí? A l'oficialitat, a la intel·ligència oficial, sí? No a la intel·ligència oficial, però... No, s'ha de respectar, és veritat. Un curro de... Has de ser modest, home, has de ser modest. Jo, per exemple, no tinc ni idea de paleografia i coses d'aquestes, de llegir documents antics i tal, i, bueno, hi ha un curro que anar a les fronts primàries deu ser una brutalitat, no? Clar. Doncs, bueno, el llibre aquest que volia recomanar és de Joan Carles Gelabertó, que és del grup d'Història Rural de la Universitat de Girona, i que es diu Història de la Revolta de Catalunya. Ja està ho han tret de la Universitat de Girona, això? Són les edicions de... No, ho va fer ahir amb el Miquel Lamorós, es diu. Home, Lamorós, tio. Lamorós, diguéssim, no són coautors, però sí que li va ajudar, diguéssim, a l'edició, diguéssim. Molt bé, i alguna altra cosa que vulguis recomanar? Un disco, una pel·lícula? Mires pel·lícules, tu? No et dona temps, o sí? No sé, una pel·lícula aquí. No, dic jo, si et mires, si et ve de gust, o si no, recomana un altre llibre. No sé,
A mi m'agrada molt les de Monty Python, per exemple. Les pel·lis de Monty Python, és veritat. Que hi ha l'escena aquella, no? Són diggers aquells o no? Doncs mira, els camperos aquests anarquistes, sí, ho són o no? No sé si són. No, perquè els diggers és del segle XVII i... Perquè diggers són com miners, no? Perquè digger és com un barrinall, és un barrinall. Cavador. Sí. Vale, així no són miners, igual. No, són camperols que caven. Que llauren, vale. I clar, l'època del rei Artur és més de l'edat mitjana, vale? Bueno, que és una llegenda, no? Però bueno, que sí, que recomano les pel·lícules dels Monty Python. Doncs molt bé. Pues anem a sentir una última cançó i nosaltres ja diem adeu i acabem aquest programa, que aviam, normalment és un programa de merda, però avui hem tingut sort i ens han vingut aquí per presentar aquest llibraco. Digue'm quina cançó és i així... La nit ferida de Xavi Sarrià. Molt bé. Pensava que no sortiria. La nit ferida. Bueno, s'ha de respectar els costums de la penya. El Xavi Sarrià és l'Obrim Pas. És molt amic del David Segarra. Home, ho ha de ser-ho. Sí. Però bueno, doncs sentim aquesta cançó. Si vols afegir alguna cosa més o jo què sé, no sé, pilleu el llibre, evidentment això no cal que ho digui ell, us ho dic jo, pilleu el llibre als de la gent de Descontrol, jo me l'he fotocopiat, però ara mateix si algú vol les fotocòpies els hi regalo, perquè jo em compraré el llibre perquè jo les fotocòpies m'atabalo llegir-les, saps? No sé, no... Però bueno, és igual, potser me'n llegeixo fotocòpies. I tu vols dir alguna cosa més? Alguna cosa que diguis, hòstia, faré una presentació... No, bueno, faré una presentació, sí. Sí? Aquest dissabte faig una presentació a Vilanova de Meià. No arribarà a temps, tio. A Vilanova de Meià, sí. No arribarà a temps. En tens una perquè d'aquí un mes, perquè aquest dissabte el programa encara no estarà. Bueno, doncs faré més presentacions. Faré més presentacions. I també el podeu seguir a Twitter amb un lloc que es diu... el Comú Català. El Comú Català, @ el Comú Català, doncs seguiu-lo allà i allà veieu coses, vull dir, vale? I ja està, i anem a sentir el Xavi Sarrià amb La nit ferida. És d'algú... Aquest títol... Parla del comunal, sí. Sí? I per què ferida la nit? Hòstia, doncs no sé, tio. No sé què, perquè... La civilització també té molt a veure amb la llum, no? Vull dir que si no hi ha llum... A les fosques, quan la gent diu l'edat mitjana era una edat fosca, és que la fosca és on s'està millor, saps? Clar, que sí? Clar. I ho veurem ara on es carda millor, no? Que sí? A més, a l'ombra, joder, no? La fosca sempre hi ha a l'ombra. Ho veurem amb el canvi climàtic. Moltes gràcies per estar aquí. Vinga, gràcies. Fem com que la xoquem aquí davant. Vinga, guapo. A bona nit a tothom. Moltes gràcies per escoltar aquest programa així. Vinga, gràcies. Todos los peces de la mar, ay, todos los peces de la mar, acodeixen a la vora. Surto recorre, que el cel amb els meus ulls, per si puc veure l'estel que mires tu. Els quatre vents ens demanen si estem, si cap d'ells no ha sentit el teu perfum. Ja no hi ha llars a les nostres cases, ressonen prop els tambors dels enemics, profetes d'odi, inquisidors i mercenaris, venen de lluny i venen a per tu. Però tu eres l'aigua, la terra i les branques, la rama en flor que mai es marxirà, supervivent de sequeres i riuades, un mar de vida encara ens brama les entranyes, i no hi ha nit que no senta els teus besos, no hi ha matí que no et porti als meus llavis, amb les cançons que tu em vas ensenyar a l'ombra d'un olivera i a la vora de la mar, i amb l'amor clandestí que ens brilla als ulls, resistim amb tu, resistim amb tu, i amb l'amor clandestí que ens brilla als ulls, resistim amb tu, resistim amb tu. Si ens volen captius, serem el vent, si ens volen esclaus, serem el llamp, defensarem com les àguiles dels nius, el món serà la fortalesa dels nadius. Si ens volen ofegar, serem el tron, si ens volen soterrar, serem Sao, organitzant les assemblees comunals, seran les valls del matzot de l'ocupant.
el sol lluitant per nàixer, la nit ferida que ja es vesteix de dol, les trencades en l'ocàs on resistim. València és una lluna assetjada d'escorpins, som perseguits en la terra on vam nàixer, un poble nu de la mar a les muntanyes, ens omples tot i per tot persistirem, sobreviurem a tirats patrons i reis. Serem la pau i el cel blau a les cares, una gran xarxa de lluites germanes. Tot el que estimes ja no estarà en perill, la pàtria és la vida que deixem als nostres fills. No hi haurà nit que no valga la pena viure, no hi haurà matí que no despertem lliures. Amb les cançons que seguirem cantant a l'ombra d'una olivera i a la vora de la mar, i amb l'amor clandestí que ens brilla als ulls.